Sonen els 10. 5, 4, 3, 2, 1. Som-hi, va, de 20, dreta 6, mica tard, mica llarga, i frena, esquerra 6, tanca 5, 10. A la senyal, dreta 6, tanca 5. Per esquerra 8, tope. Per dreta 8 sobre rasant. I ojo, frena, dreta 7 menys, contra esquerra 6 menys, contra dreta 4. Per esquerra 7, tanca 5, tard. I esquerra 9. Per dreta 6 menys, contra esquerra 5. Bruta. Per dreta 5, tard. I dreta 6, llarga. I rasant meu, per esquerra 5 menys. Per dreta 4, després. Per esquerra 4, rodona, obre, 10. Esquerra 7, per dreta 8, i ojo, frena molt, 10, dreta 3, rodona, baix, 3, rodona, baix. I dreta 6. I rasantet meu, amb dreta, per esquerra 6 menys, i ojo, frena, dreta 5. 5, contra, esquerra 5 menys, tard, aquesta. 10. Frena, dreta 4 menys, tard. Per esquerra 5. I esquerra, contra, dreta 7, tanca 5. Tanca 5, contra, esquerra 7. Final menys. Per dreta 6, llarga, tanca 4. Per esquerra 5, per dins, no. I frena, dreta 3, després, ojo. I esquerra 6, final menys, fora. I frena, esquerra 3. Rodona i cresta al final. Per dreta 6, tope. 6, tope. 10, ojo, frena molt, esquerra 7 menys, curta, per dins, contra, dreta 3, molt tard, puta, 10. Dreta 8, tope. I rasant amb dreta 8 menys, i ojo, frena molt, per esquerra 3 menys, rodona, 30. Esquerra 7, final menys, per dreta 5. Per esquerra 6 després. I esquerra 6 per dins, per dreta 7, 10. I ojo, frena, esquerra 7 menys, contra, dreta 5, 10. Frena, dreta 6 menys, obre, 20. Esquerra 9 menys, ojo, frena, dreta 5, mica tard. Per esquerra 4. Per dreta 6. I ojo, frena molt, esquerra 4, molt tard, possible bruta. Per dreta 7, tanca 6, fora. Per dreta 75, tanca 3, Ricard. Per esquerra 7. Per frena, dreta 7 menys, frena, contra esquerra 6 menys, per dreta 5 menys, obre. I ojo, frenes per esquerra 3, rodona aquesta, 20. Dreta 5 amb fe, avui sí. 5 amb fe, per esquerra 7, tope després. 10. Frena poc, dreta 6 més, 20. Frena poc, 6 més. Ja. Esquerra 8, molt llarga. Per ojo, frena, dreta 8 menys, acaba dreta 5, 10. Esquerra 6, per dreta 7, 30. Rasant meu, i ojo, frena, allà baix, esquerra 5, no. Per dreta 6 menys, per esquerra 6 per dins, frena, i dreta 5 molt llarga, 5 molt llarga, 10. Dreta 7. Per ojo, frena, esquerra 6 menys, per esquerra 5. Per dreta 6, mica tard, final menys, per dins. 6, mica tard, final menys, per dins. Per frena, esquerra 5, tanca 4, molt tard, 4, molt tard, 10. Esquerra 6, per dins, per dreta 5. Per frena, esquerra 6 a la senyal, tanca 4. 6 a la senyal, tanca 4. Per dreta 6. Per esquerra 5 menys, per dins, contra dreta 5 menys. 20. Esquerra 6 més, mica tard, ràpida, 6 més, mica tard, ràpida, va, 10, estira'l. Esquerra 8, tope després, i ojo, frena amb 10, dreta 5 allà baix, 40. Dreta 6 menys, i tanca 4. Esquerra 6, tanca 5, tard. I dreta 6, frena, esquerra 6 menys, contra, dreta 5 menys, per esquerra 6 més, i dreta 8 tope, obre, 20, frena dreta 6, per esquerra 7, no, molt tard,
7 no, molt tard, l'esquerra, i dreta 6 menys menys, contra esquerra 4, rodona, llarga, no, llarga, no. Canvi. Merda. No es varilles. Hòstia.